El vers esclata, s'embola, es ritma, es desfà pel cel i cau sobre Cerdanyola com espurnes d'un estel, com un curtcircuit d'arrel en un endoll que no té casa. Un endoll que fa contacte, però que és un pòdol. Ve el poema amb una taula rasa i, arrodonit com un còdol, reacciona i se te'n passa. Bé, aquí cantem a l'estil del Camembert, excelsos versos tribals, amb en Damo, en Marcos de la Reactable, en Guillemino i en Pedrals.